Benvolguts amics, amigues, enemics i enemigues del nostre podcast, el podcast preferit d'aquelles persones que van al lavabo amb certes dificultats i l'escolten per a poder evacuar d'una manera correcta. Molt bon dia, José! Molt bon dia. Aquesta vegada sí que, de veritat, molt bon dia, perquè estem gravant pel matí. Avui hem matinat una mica per poder gravar, perquè si no, no hi havia manera de sincronitzar-nos tu i jo per quedar per gravar el programa. S'ha de dir que, almenys jo no sé tu, però jo no sóc una persona matinera, jo sóc més nocturno, jo sóc més un animal nocturno que matiner, tio. Jo ja no sé ni què sóc, tio. Gilipolles, no? Gilipolles segur, però en quant a la nocturnitat o la diurnitat, no en tinc ni puta idea ja, perquè els horaris de l'hospital me tenen loco. És a dir, un dia vaig de matins, l'altre vaig de tardes i l'altre vaig de nits. Així però de dia a dia? En plan, te canvia l'horari, en plan, fas un dia matí i l'altre nit, això no es pot fer. Sí. Però no ho saps? Més, saps amb una setmana d'antelació o t'ho diuen... Me van dient. Jo normalment tinc el calendari del mes, que tinc uns dies per començar en plan 10 dies o així, que tinc ja fixos tants dies col·locats. I després la supervisora me va afegint dies, me pregunta, te va bé fer aquests dies de matí? I jo, vinga, va, fica-me'ls. I a lo millor els que tenia programats eren de tarda, saps? Te calentes tu, no? Te calentes. Sí. Jo, quan més treballi, millor, més dineros. I després estan les nits, que les nits sí que són una puta locura, tio, perquè són 10 hores. La teva feina és estar despert, sobretot estar despert. Per si passa el que hagi de passar. Però si se fica intens, no? He vist moltes coses de nit, tio, que m'agradaria comentar. Vale, llavors, jo no sabem res, jo no sé res perquè, bueno, l'Arnau i jo a vegades parlem pel WhatsApp i me diu, t'he d'explicar això, però no hi ha l'explicació en si. Hi ha la premissa, hi ha el misteri. Llavors, te pregunto primer de tot, què tal la teva setmana? Què tal has estat? Ràpidament. Estàs bé? Ràpidament. Salut? Has descansat poc? T'estàs mudant? O sigui, és caos? M'estic mudant, estic vivint una època de caos, estic descansant molt malament perquè treballo de nits últimament i descanso pel dematí. I aleshores, aquí a casa dels iaios de la Maria, la nostra habitació està a dalt de tot, a la guardilla, i allà s'acumula molt el calor. La finestra no té persiana, per lo que tinc un cartró ficat allà per a tapar la llum. Viviendo com un indigente, ¿no? Aquí a Igualada hi ha molts globos d'aire. Hi ha molts? Globos. Hòstia, havia entès lobos de aire. ¿No seria globos. ¿No seria increïble? Lobos de aire, tio. Seria molt interessant, eh? Que, saps? Que passessin, però que no fossin animals voladors, que fossin com el concepte de l'aullido que passés per l'aire pul·lulant. Això em va passar quan vivia al Carràs, tio. Quan vivia al Carràs, la finestra tancava malament i quan es colava l'aire perquè feia molt de vent. Sonava exactament això, tio, molt interessant. Algun dia te ficaré l'àudio, perquè vaig gravar un àudio per a enregistrar perquè m'ha semblat molt divertit. No, globos. I els globos enfaden moltíssim al Potter, que és el gos dels iaios de la Maria. I se passa el matí bordant. Joder, és a dir, tio. Arriba al dematí amb una calda que te cagues, que s'acumula ja a l'habitació. El Potter bordant perquè està super enfadat amb els globos que veu per l'aire. Tu te penses que jo descanso? El puto globo de mierda. Sí, així està. Però bueno, tret d'això i de la mudança, pues, estic content, per això, perquè la mudança ja està viento en popa toda vela i ja quasi està quasi tot fet. Ja hem pintat, hem portat totes les caixes i tots els mobles. Ha vingut el de la caldera, perquè allà on te mudis, sempre la caldera donarà problemes quan entres al pis. Això m'ho vas dir tu, però jo no he tingut cap problema. Perquè tens sort en això i mala sort almenys... en el BlaBlaCar tens mala sort, però en això tens bona. Sí, en el BlaBlaCar fatal, però en això tinc bona sort. Així que bé, de posicions meravelloses, últimament estic treballant el frenazo. No la vam dir, aquesta. Te'n recordes que vam fer com un tablero? Vam categoritzar. Sí, vam categoritzar amb... hi havia el perfect, el brownie, el paladino de la taza... Ah, no, claro, el paladino de la taza es el frenazo. No, el paladino de la taza...
El paladí de taza és xocolata desfeta total. Vale, Sortida a llavors pressió està. per l'anus. Recuperem tipus de maneres de fer caca, que és el brownie, paladí en la taza, el perfect, i ara afegim un nou concepte, el frenazo. El frenazo. Que és el quan potser has d'agafar ja una mica l'espàtula i començar a fer una cepillada de dientes del vàter, no? Has d'agafar escobilla. I és Agafar més, escobilla. te diré un fenomen que passa a vegades amb el frenazo. I és que quan te torques l'ullet, tires el paper, El ullet. tires el paper, tires de la cadena i esperes que el vàter s'ho empassi tot Sí, per a no, poder s'ho passa. rascar amb l'escobilla. Uh-huh. No s'empassa el paper, s'empassa la caca, però no s'empassa el paper i el frenazo no desapareix. Aleshores, t'has d'esperar a que s'ompleixi un altre cop la cisterna per a poder tirar de la cadena Ah, quan se I quede a baix, vols dir? quan se quedi el paper allà flotant. Perquè, clar, si està el paper per allà flotant encara i tu passes l'escobilla, allà fas un puré de paper amb caca que després s'enganxa a l'escobilla i no hi ha manera. Sí, és un bon Sí. potaje, allò de és un bon potaje mañanero. Pues últimament Vinga. treballo això, treballo el frenazo. Hòstia, tu. Jo tu què últimament tal, no José? treballo res, tio. No sé, o sigui, bé, tota la setmana perfecte. No tinc anècdotes que contar-te. Ha sigut una setmana sin más. Porto 2 o 3 dies que em trobo malament. Bueno, abans d'ahir em trobava malament a la panxa, però que tio, ahir va ser. Ahir no podia dormir, tio. Tenia la panxa com si la tingués plena de caqueta. T'ho juro, tota la nit que jo tenia la sensació de que si l'Anna o algú m'hagués fet així a la panxa, hagués fet com una implosió, jo, saps, totes les parets plenes de frenazo. Perquè estava que reventava, tio. Però bueno, avui em trobo perfecte, ja estic, mira, me l'he jugat, estic una mica jugón i m'he comprat cafès Brasilia. Podrien publicitar-nos. No sé, aquest cafè és una puta merda, però si me'l donen gratis, jo encantat. Total, l'he comprat aquí al xino. Se parla molt del cafè colombià, però no se'n parla gens del cafè del xino, No, que se és parla. el 90% de les cafeteries. Sí, i jo crec que és els cafès, bueno, claro, fora d'Espanya no sé, però aquí a Espanya que hi ha moltíssims bars que estan representats pues, per gent xina, claro, hi ha moltíssim xino oferint cafè a preus tirats de preu. O sigui, aquest cafè m'ha costat un cafè amb llet un triple de cafè, perquè sóc un avariciós. €1,20. O sigui, és cara, és €1,20, però és €1,20. O sigui, la meva feina, que és a Plaça Reial, un cafè amb llet te costa 2,50 o 2,60. Joder, nen. Està bastant bé. Te'n recordes fa molts anys? No sé si va ser al Zapatero, al Zapatero que li preguntaven ¿por qué un café cuánto vale? No en I ell tenia va ni dir, idea. vale, 60, 50 cèntimos, sí, una puta merda. Me'n recordo que això va ser com molt famós, no? Que li vam preguntar en una entrevista per a que es vegués com aquesta persona vivia apartada de la realitat, saps? En plan, el tio devia comprar-se el seu cafè allí a vora el seu despatx, saps? Devien la fer Moncloa. descuento por ser presidente d'Espanya, que està molt bé aquest descuento. És una targeta que Sí, tant no? com el carnet jove, saps? Carnet jove del presidente del gobierno espanyol. Del presidente, carnet presidente. Sí, tens un 40% de descompte a PortAventura, també a l'Aquapark, ¿no? A Caldea. No, es que aquí en Caldea no aceptamos de presidente del gobierno, ¿eh? Oh, pero tengo uno de... No aceptamos de presidente. Bueno, i abans de, crec, anar a merda de famosos i anar al tema del dia, vale? Que és un tema que estem recuperant d'un vídeo que vam fer i vam perdre perquè som uns desgraciats. Però no passa res, les coses estan... Vols que mini reflexionem? Sí, jo no tinc una reflexió, tinc una anècdota que no recordava i crec que no te l'he explicat mai. Crec que no te l'he explicat i crec que crec que te pot agradar. Vinga, tira-me-la a la cara. Tens alguna mini reflexió tu primer? És que tinc coses a contar-te, tio, perquè Explica'm, mira, és que he viscut coses. explica'm primer de tot, vale, ja sé on hem d'anar, ja sé on hem
de acertar amb la Diana. Ahir me vas enviar un missatge a la 1 del matí dient-me recorda'm que t'expliqui lo de el transplant de merda dels famosos. Jo necessito saber això. Vale, t'ho conto. Jo he somiat amb això aquesta nit, eh? Has somiat amb això? He somiat amb això, i que jo em transplantava la merda amb la Rosalia, sí, increïble. Què has somiat, Pues a veure? És interessant aquest tema. Estava jo a la UCI, estàvem sopant a les 2 del matí, perquè me tocava fer nits. I me tocava fer nits a la UCI, que és bastant interessant, aquesta planta. I mentre acabàvem de sopar i tal, i fèiem ja allò que vas recollint i te quedes xerrant una mica, i comentaven que s'havia ficat molt de moda el trasplante de caca. I em vaig quedar tot loco. Però ho comentava qui? Qui ho comentava? Metges, infermeres fuck, i auxiliars, que tots estaven al corrent. I clar, de primeres, el que te ve és trasplante de caca. Igual que un trasplante de sang, per exemple, pues tu vas a donar sang, no? I després la injecten a un altre pacient. Pues lo mateix en plan caca, que a tu vas a donar caca, cagues allà amb un tubo, te fiquen un tubo per l'ano. Oh, tio, però què dius? Però això és el que jo m'imaginava. Això és el que jo imaginava. Ah, bueno, claro, és que és una puta... Això és super random, tio. T'han de fotre un tubo per... Mira, si te fiquen un tubo per l'ano, agafen caca i després te'l fiquen a tu. Imagina't, José, deprisa, i te fiquen a tu la meva caca. És que jo crec que no te pots sentar bé, igual que la sang. Segur que hi ha diferents tipus de tipologies de caques. Rollo caca 02, caca 0 negativo, saps? Perquè... Pues no és això. Resulta que és que agafen les caques i les processen per a agafar els bitxitos bons que té la caca, els comprimeixen en una pastilla, llavors aquella pastilla se la pren el pacient receptor del trasplante, que li diuen transfusió de femta, però col·loquialment li diuen trasplante de caca. I és tan divertit. Però, en valor de què? O sigui, què estan buscant allí? Estan buscant els bitxitos bons. Les caques tenen bitxitos bons que són molt beneficiosos per als colons humans. No hi ha cap altra substància que te pugui donar això? Que no sigui el teu furullo? Jo no soy médico. Yo no lo sé. No soy un doctor de la gran ciutat, però... Jo, tio, aquestes coses me semblen que a vegades són xaladures de metges que juguen molt fort. En plan, estan en una sala i diuen ¿y esta semana qué? ¿A que no te atreves tú? No, ¿a que no te atreveixes a agafar i dir a la sala común que comencem a fer transfusions de caca? Oh, si estàs loco, venga, va, jugamos. Ho juguen, comença tot de broma, saps? Deu començar a l'hospital, a Vall d'Hebron, a l'hospital de Barcelona, allí. Venga, va, estàs amb dados i tal, i al final, t'ha tocat fer-ho, Jaimito, i el Jaimito va provar-ho, i la gent s'ho comença a creure, i llavors se corre el bulo, no? Paco León se hace un trasplante de caca, saps? Paco León, Paco León ja es blanqueja l'ano. Ah, sí? Que ell ho va dir, no? Paco León té, si no m'equivoco, un monòleg del Club de la Comèdia explicant sobre el blanquejament anal, i ell se blanquejava l'ano. O sigui, és bastant famós aquest monòleg. Hòstia, però això li pega bastant com fer-se una transfusió un trasplante de caca, li pega. Sí, pues no és més que agafar els nutrients correctes que afavoreixen el colon i són tan beneficiosos d'una caca, d'un donant, passar-ho a un format que no és femta per a poder donar-li, administrar-li al pacient de la manera que sigui més correcta. Sí, claro, perquè fotre-li el mojón allí en un vas, ¿no? Venga, Pepita, a beber. Uy, esto sabe fuerte, A una manga pastelera per dins el cul. No, esto sabe a mierda. Es que es mierda, Austin. Tal qual, no? Boníssima escena. Molt bona escena. Hablo Juan Valdés. Molt bona escena d'Austin Powers. Bueno, va. Espera, abans d'acabar, però es fa Què? per a trobar-te millor, o sigui, per a regularitzar el teu colon, no? Sí, per a la flora intestinal. Hòstia, tio, que random. És que el món fa coses molt randoms, tio? Sí, tio. Hi ha coses molt rares, però tan interessants.
Sí, sí. No ho sé. La veritat, jo també m'esperava algo random, però no m'esperava que aquesta és una cochinada. A veure, qualsevol cosa és una cochinada, perquè un trasplante de caca potser és el més cochino de lo que m'esperava, saps? És el més llordo. M'hagués esperat algo més heavy. Lo més, si hagués sigut el que tu pensaves, hagués sigut massa bèstia. Si no té sentit transplantar una caca d'una persona a l'altra. Més que un mètode de tortura espanyola per assassinar, saps? Saps el KGB, rotllo que... Pues saps? Un mètode de tortura espanyol a la guerra civil. Algo rollo Inquisición. ¿Dónde están los planos rebeldes? No lo sé, pues venga, mi caca por dentro tuyo, ¿sabes? Traigan al gordo. Y entre uno allí, rebotit, ¿sabes? Traigan al gordo. Claro, lleva comiendo 12 días para este momento. Vas a morir. Una dieta de kebab. Tenen una persona menjant 12 dies i simplement per torturar altra gent. És un tio que... Però només menjar pizza, kebab, burgueses... Treballa 12 dies al mes. Ell entra el dia 1 i totes les tortures se posposen fins a meitat de mes cap amunt. Saps? Vale. Llavors, els primers 12 dies aquest tio, pizza, tot pagat, pizzas que... També, clar, t'estàs jugant la salut. Pizzas que va marranades, bollitos, cafès a punta pala, inclús algun nutrient a part, saps? També. Una mica de... I l'últim dia laxant. L'últim dia, tot el dia, que no menges res més. Aigua laxant. I amb l'últim... O sigui, a cada laxant que es pren, un fortasec per aguantar per al dia següent. O sigui, el seu cos està en el límit. Llavors, el dia següent, ja ha arribat Bruno, hem de saber... Bruno? On... Sí, es diu Bruno. Hem de saber on està la base del imperador de no sé què. Doncs pues vinga, va, traigan a Jaume. I arriba Jaume allí, saps? Amb una carretilla, perquè aquest senyor està que porta 12 dies que no pot ni caminar. I fiquen un tubo... Hòstia, tio, això és fastigós, Fiquen un tubo a l'ano i l'altre a la boca, no? És que a la boca no, perquè és lleig, però de ano a ano. De ano a ano. I començar a inflar-lo com un pavo relleno. A merda. Sí, comença com si fos un pavo relleno, però claro. Hòstia, quina mania, tio. És merda caducada de fa dies, d'allí dintre rodant. No caduca la merda, tio. Això és lo bo. A més, segur que surt de diferents... Surt de tots els d'això on se surt. Amb frenazo, amb paladín, amb brownie, seca... Surt molta gamma en un moment, saps? El teu cos no és capaç d'assimilar. És un gran mètode de tortura, tio. Sí. Crec que és la intervenció de caca més escatològica que hem fet des que tenim el podcast, tio. Ja. Vols que te comenti lo del senyor de color groc? Així ràpid? Explica'm lo de Homer Simpson. A la UCI hi ha un senyor que és de color groc. És de color groc, tal qual tinc aquesta samarreta, és la seva pell. I els seus ulls, el blanc dels ulls no és blanc, és de color groc samarreta, igual de groc. És super impactant, I és una persona que li agradava molt empinar el codo, li agradava molt estar al bar i ara pateix de cirrosis hepàtica bastant xunga, però bastant xunga. Però de beure, això sí. De beure. Hosta, això és el fetge, tio. Quina quantitat d'alcohol tens que beure per a quedar-te groc, tio? Pues imagina't, quedar-te groc. És que és molt fort, això, Això és un missatge per a l'audiència, tio. Que el bebercio... no us enganxeu al bebercio. No us enganxeu. Ara m'imagino gent molt fan del beure i molt fan del Simpson dient, és la mea, saps? Hòstia, pues no crec, perquè es tallen potra pel llit que està fet merda. Però està de color groc real, així com tu. Com la samarreta. I no té volta enrere, això? En plan, com la samarreta, volia dir, perdó. No té volta enrere, això? Té volta enrere, clar. Tornar a la seva vida normal? No. No, però en plan, vull dir, no es pot... No li poden, no sé, pigmentar la pell o alguna cosa. A veure, el Michael Jackson se va tornar... El Michael Jackson és un tema a part, no té res a veure. Sí, el Michael Jackson se li despigmentava la pell, per això ja ell es va fer més blanc. Però ho va fer. No, el Michael Jackson el que feia era, com que s'estava despigmentant, pues, quan era més negre que blanc, pues,
les capes que tenia blanques, les clapes, se les pintava de negre. Després ja va canviar, no? Fins que va haver un moment en què era més blanc que negre, llavors va dir, bueno, pues me tapo les clapes negres pintant-les de blanc. I al final ja se va quedar blanc. Però era un problema de la pell que tenia el Michael que era xungo. I aquest senyor no pot fer res, no? No, aquest senyor el que ha de fer és fer molta bondat, moltíssima bondat, per a ser apte, que no se sap encara, per a un trasplante de fetge. I veurem aleshores. Però està xungo, està xungo. Està molt xungo. Però és superimpactant perquè és de color groc, tio. Hòstia, de color groc. Tio. Que de random. color groc. Però en plan, a part aquest senyor, a part d'estar de color groc, entenc que està allí i està greu. En plan, pot morir. Està greu. Està a la UCI. Claro, sí, està UCI. greu. Sí. Joder, tio. Xungo, xungo. Veus? Aquesta feina te donarà historietes, eh? Me donarà historietes i me donarà un coneixement de medicina bastant impressionant. Sí. Coneixement d'aquest a nivell usuari, A nivell, però que quedes molt bé. Després és coneixement d'aquest de cunyau, que quedes molt bé Exacte. en qualsevol boda, en qualsevol aniversari. Sí. Tu sabies que s'estan fent trasplants de cac la gent? Oh, Arnau con las suyas de nuevo. Oh, no, Arnau, no. Espera, que estan trucant al timbre. Ho esperem. Joder, era jo. Pues res, és la vida de les persones. Animal. Aquest Què te crit. passa? T'has quedat sordo? M'he quedat sordo, tio. Joder, macho. Estás sensible del oído. Hombre, es que se te fica el micro. Hola, soy el locutor que habla muy cerca del micro. Bueno, Escucha lo que te digo, por favor. bueno, pues res. Ha vingut la senyoreta del gas. Tio, mira, da igual, no te conto lo que te volia explicar. No es volia explicar una història, una anècdota que em va passar el dia de la meva comunió, que no t'he explicat mai, crec. El dia de la meva comunió, jo vaig fer la comunió, però vaig arribar tard. Però un altre dia te l'explico. És una anècdota guai. És llarga? Tio. Val la pena esperar? Sí, no és molt llarga, però te la conto un altre dia. Vale. I entrem amb el tema. L'únic que te vull dir és, me sembla super random que vingui una persona amb un mono. O sigui, ara mateix acabem de trucar al timbre. Si ho vols, ho pots deixar això al podcast, en plan, perquè crec que sé sin el timbre, saps? Sí. Acaben de trucar al timbre i una dona me diu del gas, vengo, lectura del gas. Vale, ve amb un paper que ni he vist, amb el mòbil, perquè és amb el mòbil, no és com una PDA ni és un aparato. Me diu, aquí a la izquierda, no? Pam, ha fet una foto i se n'ha anat. Què dius? Si no és del gas i és algú que vol robar-me o fer alguna cosa, per què vol aquesta informació? No sé, però és que avui en dia No te pots fiar, és molt random, perquè l'he deixat entrar molt ràpid. És que just he tancat i he pensat, aquesta senyora ara mateix tiene datos de mi consumició de gas. Que té una informació ultravaluosa, eh? O sigui, no sé, segur que es pot fer alguna cosa amb aquesta informació. No sé quina. Però no, al final ha fet una foto, m'ha semblat que té el comptador, potser podríem pinxar-lo, no crec, no sé què es pot fer exactament, però més random, tia, me sembla super random, eh? És molt missió impossible, eh? De faig una foto al comptador del gas i ja està, ja te'l puc punxar, ja però... Entro al cortafuegos... Però no en plan de foto i ara surt i ja, no? I de pata canvia tota la casa, no? Hi ha un tio... El presidente ha muerto, repito, el presidente ha muerto. Hi ha un tio a la furgoneta al carrer, que és una furgoneta d'aquelles que estan superequipades amb molta tecnologia, amb un portàtil que dius que és un portàtil antic. No, és grueso. És grueso perquè és un portàtil gamer d'aquestos que la gent utilitza per hackejar. És un Acer Gaming, sí, d'aquestos. I ja està, ja t'has hackejat. I el tio té cascos d'aquestos que brillen amb llumetes, no? I el micro aquell que els surt per aquí, però el té pujat, el té pujat. Seria superguai un hacker d'aquestos, en plan, una persona d'aquestes que treballa com hackejant coses, però que treballa, en plan, pues que treballés pel Pentàgon o que treballa per Seguretat Nacional, jo que sé, als Estats Units, però que el tio fes streams. O sea, que fos a Twitch, ¿no? Venga, chicos, sí, otra suscripción y reviento el Pentágono, ¿sabes? Sí, era puta hòstia, tio. Ei, me diries que jo ho miraria cada dia, me dirien, venga, va, una mica més i avui li pinxo la casa a l'Obama, saps? I escoltem a veure què sopen amb la seva dona.
Michelle! Te'n recordes? Però era la Michelle la que era drogadicta, no? No era No, l'Obama. era l'Obama. Era l'Obama el drogadicte. La gent no entendrà això. No ho entendran. Són tonteries del José i jo. Igual que el Douglas. Tu te'n recordes del Douglas? Hòstia, sí. Però d'on va sortir el Douglas? El Douglas va sortir de que anàvem a un pub que es deia Loch Ness, Ah, sí, el Loch Ness. que està pintat i tematitzat així una mica rotllo Scotland, Sí. i hi havia com noms pintats a les Gualla, parets, però, hòstia, és veritat. típics d'Escòcia. Com pots recordar-te d'això? Perquè és una... I tu... la típica broma de subnormals que surt una nit que estàs una mica borratxo i que dura Una massa mica, diu. anys. Dura massa anys i que no... I és que no, jo no recordava això. Sí, tu i jo estem bastant mamats i ens va rebentar de riure veure el nom Douglas. És que no sé per quina raó vam riure tant. No ho sé, ens molava molt el Douglas. I vam començar a dir, el Douglas, oh, el Douglas! I allò que fèiem tu i jo de fer veure que trucàvem amb algú, Sí, és veritat. el trucàvem al Douglas, Hòstia, que bo, i tio. tu i jo quan anàvem mamats ens podíem passar perfectament 10-15 minuts parlant amb massa. ningú pel telèfon. Massa. Però és que me'n recordo que a vegades era nivell extra perquè jo et trucava a tu per almenys que es vegués la trucada i alguna vegada jo vaig arribar a canviar-te el nom i recordo una vegada vaig ficar David Bisbal, saps? I venga a parlar. Hi ha gent que me coneix que creu que tu i jo hem gravat en els primers 2 CDs del Bisbal. Però ho creuen molt fort i creuen que estem enfadats amb ells. I és gent molt estúpida. O sigui... que tu entenc que puguis pensar, bueno, mira, potser m'han gravat sent músics d'estudi, que ja és super random. O sigui, ja és una mentira super dificultosa. Però que a més creguis, no, estan enfadats amb el David Bisbal i tenen un tracte personal tant com per a trucar-lo de tant en quant, és que tu que te creus, saps? O sigui, d'aquest nivell. Si t'he imaginat el David Bisbal, que hi ha un tio a l'estudi de música, o sigui, estan fent el seu CD i diu, mira, aquest guitarra a mi, pues bueno, me'l vaig trobar al passillo i em va mirar malament, no em cau bé. Ja està, s'acabaria aquí i li dirien, mira, noi, te pago i ja està. No ets de l'agrado del David Bisbal. Però d'aquí a tu i jo estar de festa al Picat una nit, a les 2 del matí, Arnau, vam estar parlant 10 minuts amb aquell senyor, hi havia gent que s'ho estava creient. No, és que no, molt real, ho feien realista. Ho feien molt realista, però, tio, a les 2 del matí i jo dient-te, estic fart de que em truqui el Bisbal, tio, Arnau, és que ja estic fart, i tu no t'enfadis, i jo estic hasta la polla, que, tio, és que no té consideració, no sé què, tu et penses que m'ha de trucar amb aquesta hora, i jo, Bisbal, no molestes más, hòstia. I la gent flipant, hi havia gent que flipava en plan, ¿en serio? No, claro que no és en serio, gilipolles. Com va de ser en serio? El Bisbal trucant-me, pregant-me que vagi a gravar el seu CD. Sisplau, és que sense tu no sona igual. Caga, això no s'ho creu ningú, això. Pues hi havia gent que s'ho creia. Tu te'n recordes quan treballava a la casa de colònies de Rosa dels Vents? Que Sí, vam anar a tio, sortir... això és increïble. Vam anar a sopar amb uns monitors que van venir nous en aquella casa en plan de reforç per un cap de setmana, perquè feien falta més monis. Eren monis que no coneixíem, no eren els monis de la casa, eren monis d'una altra casa que venien només per aquell cap de setmana. I clar, llavors jo ja havia fet la pinya amb els monitors, diguem, fixes d'allà, d'aquella casa, i van venir els nous. I a ells els hi vaig colar la broma del Bisbal, i no s'ho creien, I dic, me cago en la puta, si sempre s'ho creu tothom, no sé què. I dic, bueno, va, pues jugaré l'última carta. I dic, no us ho creieu? Vale, bueno, tranqui. Els dic, espera, que truco al José i llavors que ells ho confirmaran, no sé què. Te truco a tu, no te vaig dir res, això tu saps que és veritat, no te vaig dir res pel WhatsApp, no te vaig avisar de que estava fent aquesta broma, que quan te vaig trucar ja te vaig dir, José, amb qui estem enfadats? I tu, no sé, vas respondre superrealista, ho vas pillar al vuelo i vas dir, no tio, no vull que em parlis mal del David, que m'ha trucat aquest dematí no sé què, no sé quant, ja estic fart. El tio tot el dia trucava i... Puto David Bisbal no tenia res millor que fer que trucar-nos a dos desgraciats de tant en quant. Vinga, va, grava, sisplau. I els monitors se'ls va canviar la cara quan vaig ficar el mòbil en altavoz. Se'ls va canviar la cara quan te van escoltar.
amb aquest enfado tan ben fet, Sí, sí. va ser penjar la teva trucada i preguntar-me «Uah, llavors és veritat que vas gravar?» I jo, que sí, que no t'ho estic dient. «Uah, tio, i com és el David? I tal? I com veus que vau gravar? I no sé què...» A rebentar de preguntes, s'ho van creure, I També aquestes he de dir persones al nostre favor encara que s'ho creuen. He de dir que al nostre favor que fèiem una gran interpretació. Sí, O sigui, jo m'esforçava molt, m'esforçava molt perquè, o sigui, a més teníem com el paper de que tu dius, bueno, podem mirar-ho, i jo no, jo estava com molt emprenyat. O sigui, jo era el que dic, és que ja està bé, aquest tio ens ha tratat... I tu, bueno, Jos, no te calentis tant, saps? O sigui, estava com molt ben construït tot, i va sortir natural. Jo pensava que m'anaves a parlar de la vegada que estaves de colònies fent de professor i estaves amb aquell nen i jo i l'Aleix vam fer-nos passar pels seus pares a les 3 del matí. No te'n recordes d'això? Sí, me'n recordo. Hola, tio, això va ser superfort. Es dia Biel, el nen, no? O algo així. Biel. Sí. Això va ser superfort, tio. Sí, estem... L'Arnau... És un altre dia. És un altre dia, ho vols contar? Vale, pues ja està. Sí, que si no se fa molt llarg. Aquí se queda. És que és molt bona, aquesta. No me'n recordava, me l'has fet recordar. El proper programa la contem. I ara, José, vull que entrem a una secció desitjada per tots. Dame-la. Saps quina és, no? Hem de ballar. A veure, ballem, a veure si la gent la pilla. Exacte! Estem a la secció de merda de famosos. Adivinat. Hem arribat a merda de famosos. La merda dels famosos d'avui... Sempre vull tornar a ballar, m'encanta aquest tema. 1, 2, 3... Puja la música. Sí. Llavors, avui tenim el merda de famosos, és el mateix famós que vincularà el tema del dia. I és ni més ni menys que el gran, el enigmàtic, el eclèctic Elvis Presley. Elvis Presley. Claro que sí. Per cert, has vist la pel·lícula, m'has dit, no? He vist la pel·lícula. Algo que comentar ràpidament? Interessant com aquesta història, aquest biopic, perquè no deixa de ser un biopic, està explicat des d'una forma de narrativa del punt de vista del mànager. En plan, no, la gente dice que yo lo maté, pero yo no lo maté. És raro, a més, perquè és estrany, perquè a més està explicat des del punt de vista del mànager, però no el deixen quedar de bo en cap moment. No. I a més, en alguns moments en què et podria donar pena... Bueno, claro, és que jo jo no estic sesgat, o sigui, jo estimo massa l'Elvis. Llavors, aquest senyor me donava asco tot el rato. I mira que és el Tom Hanks, saps? És el Tom Schenk, que ja intenten que te pugui agradar. Perquè el Tom Hanks ja és com... O sigui, jo crec que està buscat tot a expressar una mica, en sèrio. En plan, com té el carisma, perquè sabeu que el coronel Parker, que era el mànager de l'Elvis, i la pel·li està tractada des del punt de vista del seu mànager, que era el coronel Parker, que era un timador, un feriante random. Aquest senyor era un tio supercarismàtic, al final sabia molt bé el que es feia, era un vendehumos. Però és que, per molt vendehumos que sigui, tio, no és una persona amb la que jo empatitzo durant la pel·li. Igualment, a mi la pel·li m'agrada moltíssim. O sigui, no soc a mi em van passar coses a la sala de cine, tio, que no puc explicar, Què et van passar? No sé, tio, jo vaig plorar molt. A mi no m'havia passat mai res així. No sé, va ser... Saps aquestes coses... És que, claro, jo estudio cine, però tu ja saps que jo no soc molt de... O sigui, no soc com... M'emocionen les coses, però jo no vaig a una sala de cine i ploro i... Però jo no flipo tant, mai he flipat tant, saps? Tu amb la mort de Tony Stark te la va bufar. O sigui, vaig pensar, joder, me va saber greu, però jo crec que no... Sí. Saps? Però no plores, no plores. No, i si plous, i si no és una llàgrima, és una llàgrima. Jo sol, amb la vegada que més he plorat de la meva vida ha sigut amb Toy Story 3. Toy Story 3 va tocar a una part de la meva infància que feia massa mal. Allí vaig plorar fort al cine, però no tant com aquí. No sé, tio, em va tocar molt. Però és que a més aquí, a la pel·li de l'Elvis, estàvem al Fenomen amb l'Anna i vaig plorar.
Primer de alegria, tio. En plan, saps quan ell arriba a Las Vegas i està cantant That's Alright Mama amb l'orquestra i comença a ensenyar-los, no? Sí. Allò m'agrada molt, tio. Això me sembla... És que me flipe, tio, perquè hi ha com molts minicoses de l'Elvis que no se parlen, com això que tenia la vida absoluta aquesta, que, saps, sabia per on està, sabia el que volia, els feia pujar d'octaves, era una mica, saps? Al final ve de oïdos, és que era un tio super random, perquè semblava que fos un patata, però era el puto amo, saps? És molt fenomenal, a nivell de fenomen. Sí. I aquell moment me flipe, a més que està muntat a 3 bandes, que canta el That's Alright, però és que, clar, me toca més a mi, perquè el That's Alright Mama és la primera cançó de l'Elvis que vaig cantar, que vaig aprendre a tocar també, saps? És com, està molt junt. I allò i el final, i me va agafar com un... Me va agafar algo, tio, a mi, me va agafar fort. Plorant allí... A més, plorava de ràbia, perquè vaig pensar, aquesta persona és l'única persona que crec en la vida. L'altre dia que parlàvem amb l'Anna del fangirl, de tot el moviment de fangirl i fanboy i tot això, jo crec que és l'única persona de l'Elvis que si l'hagués vist des del moment zero hagués plorat molt fortament. I no podrà ser mai, saps? No podrà ser. I A no ser va ser molt heavy al cine. A no ser que estigui viu en una isla. En una isla. Va ser molt fort, tio. Estava al cine i estava la sala plena perquè el fenomen s'omple sempre, perquè és un cine així com més... És un cine molt, molt famós de Barcelona i tal, que la fiquen en bossa, se veu molt bé, té molt bona imatge, té molt bon so, i a veure, se sentir de puta mare la pel·li que flipes allí, vaig disfrutar moltíssim. I l'Anna allí, jo plorant, i va marxar a la sala i jo dient-li, espera, que me sento raro, tio. Va ser un moment estrany. Pues la pel·li m'agrada molt, si no l'heu vist, jo la recomano. Jo també. Me sembla molt millor pel·lícula que Bohemian Rhapsody, però vamos... Infinitament. Però hasta ell me sembla... Mira que el Rami Malek m'agrada, però el xaval aquest... L'has vist en versió original o en espanyol? Mira, t'he de dir que l'he vist en versió doblada al castellà, perquè no hi havia manera de trobar bosses, tio. És normal. Jo aquesta pel·li, tio, jo he flipat molt amb aquesta persona, Amb la hi ha veu. moments que si no mires és que sembla ell, és que sembla el fucking Elvis Presley, tio. Hòstia, s'assembla molt. De veritat, o sigui, la Rami Malek ho fa bé, però és que aquest tio a mi em va sorprendre molt, Hòstia, s'assembla molt, tio, no sé. Ho va fer molt bé. Jo estic molt content d'haver-la vist. És el meu biopic preferit, el número 1. Sí, de nou també. Des de que... Mira, m'agrada molt aquesta i Rocketman. Rocketman és el meu número 2. I el número 3 de Doors. Hòstia, de Oliver Stone. La pel·li de Doors. És boníssima, m'agrada molt. Llarga, també. Llarga com hi ha ella moltes, sola. Jo he vist totes. He vist Ray Charles, Jerry Lee Lewis, he vist la de James Brown, he vist la de la Supremes, he vist... hòstia, la del Johnny Cash, en la cuerda floja està molt bé, amb el Joaquin Phoenix. L'has vist? No l'he vist. No l'has vist, La cuerda floja? Gran pel·lícula, molt bona pel·li. Està molt bé, tio, sí. Me la miraré. Va haver com una època, la primera entrada del 2005 al 2010, va haver com un moment de biòpics de músicos, venga, ara. Va parar i ara han tornat, perquè ara després d'aquesta, si no m'equivoco, ve el biòpic del David Bowie. Ja toca, Oh, David Bowie, ja toca, David Bowie és un gran personatge. A veure què fan. Jo crec que hi ha 3 o 4 persones supertops per a fer biòpics que de veritat facin diners. Una era el Freddy, l'altra és l'Elvis, l'altra interessant, crec que és el Michael, l'altre són els Beatles, Lennon. però els Beatles són difícils, o Lennon, és molt difícil fer un biòpic d'aquestos, però crec que és l'altra banda o grup interessant. I després, ja més actual, no sabria qui dir-te. Potser també seria guai del Kurt Cobain, però Kurt Cobain se sap tant i tot el rotllo i va durar, la seva carrera és tan curta al final també, no sé, saps? Però, o sigui, s'han fet molts, en plan com el Ray Charles, com el de Johnny Cash, no sé què, que són molt guais, són grans biòpics, però, o el de l'Elton John, que molen molt, però com a que no són grups o gent que són enormes, però no és com nivell leyenda. O sigui, clar, estic parlant de nivell Michael leyenda, Elvis leyenda, Freddy leyenda, saps? Coses super estratosfèriques. Però bueno, veurem quin és el següent, que és el del David Bowie. Jo tinc ganes de veure perquè me flipe David Bowie. Ja ves. Dit això, la pel·li de puta mare, tio. A mi m'agrada molt. Molt content. El que és més curiós de tot, la Maria, molt contenta també, perquè la Maria
per les pel·lícules és super crítica, saps? És super crítica la Maria. A mi m'agrada molt, a la Maria també. És un molt bon biòpic. Super interessant el punt de vista des d'on està narrat. Super interessant com no han passat pel filtre Hollywood que sí va passar Bohemian Rhapsody, saps? És que Bohemian Rhapsody massa Hollywood. Més, jo crec, de veritat, algun dia si vols podem parlar de Bohemian, si parlem un dia de Queen podem parlar de la peli. Lo random d'aquella peli és que sigui visible, o sigui que la peli va guanyar millor muntatge i molta gent se va queixar perquè és veritat que el muntatge és una merda, però és que el muntatge és una merda perquè saber el material que tenien per muntar. O sigui, és que allò era un despropòsit, perquè hi havia un director, se'n va anar, va entrar un altre, després tornaven, hi havia material que no se va donar per qüestions X, per qüestions Y, van rodar de més, després el Brian May i el Roger no volien... No, això no pot sortir, això sí, jo què sé, coses d'aquestes, saps? Ridícules. Sí. Que això són una mica una puta merda. Anaven a ficar el Sacha Baron Cohen com a Freddy, però el van negar perquè el Sacha Baron Cohen, que és el que fa de Borat, el que fa de... això, d'Ali G, volia fer de Freddy en plan muy de verdad, massa autèntic el volia fer al Freddy, i volia que apareixés la cocaïna, volia que apareixés les desfasades del Freddy de ficar persones enanes amb safates de plata portant cocaïna tu no pots blanquejar coses, o sigui, si al final el més interessant, tu quan mires una pel·li o quan mires una sèrie, el més interessant és veure una persona a la que més admires que t'aporte tant d'amor, o sigui, que t'ha portat tanta felicitat com és el Freddie Mercury, com és l'Elvis, com és qui sigui. O sigui, tota aquesta gent té un background, tio. O sigui, l'important és veure, jo crec que és el que més mole, el que més t'enganxa al final, en plan. O sigui, la pel·li de Queen, de Bohemian Rhapsody, funciona perquè, vamos, la música mole que flipes, i perquè, bueno, el Rami Malek està molt bé, i al final és perquè és el Freddy, aquella pel·li la fas amb una altra persona i la gent diria, vaya puta castanya, saps? Sí, si fas un biopic de Brian May ningú el mirarà. No, sí, seria una merda, sin más. Els friquis de la música el mirarien. O cançons que no fossin tan top, perquè la pel·li en si no està molt bé, i perquè se queda tot a mig gases. No, perquè era gay, però no sé què, no, perquè no sé què, perquè no sé quantos. Tot està a mitges, saps? Te l'has de jugar. Has de fer com la de Rocketman, que l'Elton John va dir, no, aquí s'explica tot. Aquí s'explica tot. El Rocketman molt guai. Si jo ho vaig fer, i ja està, és veritat. Però és que a més ell és conseqüent, ell va fer allò i després s'ha desintoxicat, i aquest senyor, l'Elton John porta des dels 30 anys o 32, no sé quina edat ho va deixar, 31, 32, no ha tornat a provar l'alcohol ni les drogues ni res. Aquest senyor va ser concienciació màxima. Però ha dit, però s'explica perquè jo he passat per aquest procés i és la vida, o sigui, i ser gay, i jo crec que ser gay als anys 80 en un grup de música tan famós, joder, pues, a veure, les drogues estan mal, però si te vols drogar, pues te drogues, tio, jo què sé, aquesta persona, el Freddy, tenia que tenir una pressió damunt super heavy, saps, aquest tio? És com el... Les drogues estan mal, però si te vols drogar, pues... No, en plan, però entenc que si en algun punt estàs... és que l'alcohol és una droga, saturat, també, el tabaco. Saturat. Si estàs saturat i a vegades necessites desconnectar o el que sigui, pues mira, jo què sé, és que la vida és molt complicada també, saps? Com per dir-li a algú, no fumis, que està mal fumar, jo no fumo, me dona asco. Però jo a tu no t'he dit mai res, jo a tu t'he dit, deixa de fumar, però perquè te moriràs abans que jo, i és trist. Però me dona igual, si te desestressa, pues fer el que vulguis, saps? O sigui, no sé, la vida és una... És que si no te mata això, te matarà... Ja. Nos matarà el Bisbal per no gravar amb ell un dia. Escolta, i parlant de matar-se, l'Elvis com se va matar? Entrarem després. No hem fet nada de famosos, tio. Anem a ello. Hem ballat i no l'hem fet. Tio. És que ens calentem molt. Ens liem. Vols que tornem a ballar i l'introduïm bé? Tornem a ballar ràpidament. Espera, perquè m'encanta ballar. Finiquitem la pel·li d'Elvis per tancar ja el tema de tancar-lo bé. Molt bona pel·li, molt recomanable. Molt recomanable, si teniu l'oportunitat de veure. Sé que a tothom no li agrada veure pel·lis en versió original o no li agrada llegir el doblatge. Mireu-la en versió castellana i quan tingueu l'oportunitat, crec que en 40 dies surt a HBO Max, perquè és de Warner. Surt superràpid, en plan, en 50 dies ja surt en plataforma de streaming.
Guai. Si la gent la pot mirar a HBO, si no, pues la descarrego pirata, joder, no és tan difícil. I tenir l'oportunitat de mirar en anglès val la pena perquè si heu vist ni que sigui 2 vídeos de l'Elvis o 3 on l'heu sentit parlar, flipareu. O sigui, el tio ho fa molt, molt bé. I val la pena, tio, val la pena. Superguai. Pel·lícula recomanada per Tots Fem Caca. Té el sello d'aprovació de Tots Fem Caca. Un trunyo, no? Clac. Dit això, ara sí. Ara sí, José. Puja amb la música. Verde de famoso! Avui, Alright. Elvis Presley. José, com caga l'Elvis? Vull Mira, que m'ho l'Elvis- diguis. Tu el coneixes molt. El José és el fan number one, com mi primo, de l'Elvis Presley. I jo sóc el fan number 2. Te puc O sigui- explicar Explica'm, ràpidament, Mira, ràpidament. que la seva manera de cagar està vinculada completament a la seva mort, que és una cosa que a la pel·lícula no se parla, per lo qual hem vingut naltres a explicar-te al 100% com aquesta persona va morir. I té molt, molt, molt a veure amb aquest senyor al lavabo. És veritat que va morir a la tassa al vàter? Va morir a la tassa al vàter, correcte. Va anar a la tassa al vàter, se va marcar un José Sarries, se va dormir i ja no es va aixecar. Com cagava l'Elvis? Doncs pues mira, t'explico. Jo crec, almenys en tota la primera etapa de la seva vida, que no era tan excèntric, jo crec que era una persona de cagar nerviós, en plan cagava ràpid, en plan pam, pam, pam. És una persona de suar molt, o sigui, molta suor, al vàter. L'altra vegada que vam gravar el vídeo, perquè això està regravat, no ho vaig dir, però no el veus com una persona que podria tararejar, com a cantar, saps? Com allí cantant una miqueta, perquè el vàter sona molt bé. Jo el veig una persona que se calenta ràpid al lavabo, en plan, està allí apretant hound dog, baby, saps? Jo ho veig. Allà cagant. Sí. Nothing but a doctor crying all the time. Tal qual, és així. Després, paper de vàter, triple, quàdruple, 15 capes. O sigui, deu utilitzar un paper... No, és que ja està. Tovalloles, tio, saps tovalloles aquestes de... saps? Perquè total... Vull dir, toallitas húmedas No, de bebé. tovalloles. Tovalloles. És que Saps jo he aquestes vist... tovalloles que se calenten així en vapor, saps? Que estan humides, però d'aquella qualitat, saps? De com es Sí. diu? De balneari. Toallites de balneari. Jo no sé si al principi, però o sigui, molt més la seva etapa a Las Vegas, que ja estava com des de la seva retirada, quan va tornar a l'exèrcit, jo crec que és una persona que tenia un intestí curiós i anava sovint al lavabo. No, en sèrio, devia anar... Té pinta que anava sovint al lavabo. Al dia, quantes vegades? Després de tant moure les caderes, allí se va fent túrmix. Has d'anar... 2 o 3, no? Has d'anar a fer batido. 2 o 3 al dia? 2, 3. El que passa és que pensa que després, també, com que devia consumir moltíssimes pastilles, no sé aquestes pastilles si li feien al lavabo. Ho descobrirem ara amb el que te llegiré. Però bueno, està clar que jo crec que era una persona agraïda. Anava bé, anava normal, feia unes bones deposicions. Me l'imagino en tassa completament dorada, una tassa com rotllo així doradita, rotllo... Saps que ell tenia... Dorada blanca, saps? Una mescla dels dos trajes així més famosos. Dorada blanca amb joies incrustades, pedres precioses incrustades. Sí. Allà a la tassa. Tassa de qualitat. I saps com m'imagino el terra del seu vàter? Me l'imagino tipus quadres d'escacs. Sí, claro. Un quadre blanc, un quadre negre, però de marbre bo. M'explico? I les juntes, entre les rajoles blanques i negres, les juntes són daurades. Ojo, mira què et diré. Joder, daurades les juntes, això ja és Sí. next level que flipes, Bueno, llavors, concretem. I diverses tasses a casa, Varios vàters. Això no ho hem dit. Varios lavabos, varios banys, diferents tipus de bany, tasses amples,
Tots equipats. Banys amplis, tots equipats, tovallites, paper quàdruple capa, toallites també húmedes, diferents tipus que pugui triar. Bidet, per si algun dia li apeteix. El tio és un jugón. Revistes, algo molt important. La Bíblia, segur que tenia la Bíblia, perquè es va tornar bastant religiosa a l'última etapa de la seva vida. Devia tindre algun ventiladoret o algo per la calor o algun aire condicionat perquè era un home de suar molt. I tenia un tropicano. Tot això al principi, perquè després ja dic que quan va començar a consumir pastilles... Època Las Vegas? Època ja més al final de la seva vida, ja no sé quin era el seu punt de defecar tant. La cosa està en que de defecació en defecació, el dia 16 d'agost del 1977, aquest senyor a la tassa del seu vàter va entrar... A Graceland? A Graceland va morir? I ja no va tornar a sortir mai més. Va ser a Graceland? Viu. Descobrirem on va ser. T'ho miro ràpidament, vale? Anem a descobrir ara mateix l'últim dia de l'Elvis Presley en vida. Què va passar? Com va morir? Com acabo de dir, l'Elvis va morir. Bueno, se suposa que van trobar-lo mort a les 3:30 de la tarda el 16 d'agost del 77, ¿vale? La seva mansió, mira, a la seva mansió de Boulevard, en Memphis, Tennessee. A Memphis va morir. Memphis, Tennessee. Un bon puesto per anar a veranejar. L'autòpsia va durar 4 hores, ¿vale? Un dels forenses que hi havia va ser el mateix que va realitzar l'autòpsia al senyor Martin Luther King. Que la mort del Martin Luther King li va afectar bastant a l'Elvis. La mort del Martin Luther King li va afectar bastant a l'Elvis, correcte. La mort, l'assassinat. Durant el mateix dia, de les 3:30 que t'he dit de la tarda a les 7:30, se van propagar rumors que com s'havia mort, una sobredosis, un assassinat, li havien prescrit massa fàrmacs, què va passar, no? El seu doctor, que es diu Nikopoulos, va ser acusat d'assassinat per subministrar-li massa fàrmacs al senyor Elvis Presley. Se va celebrar un judici i al final aquest senyor, el Nikopoulos aquest, va ser declarat no culpable davant de la junta mèdica. Però sí que se'l va condenar per, no sé si amb una multa o no sé, no me queda molt clar si en presó, per subministrament indegut i completament desmesurat de fàrmacs, sense prescripció a vegades. O sigui, sense una mescla la seva descripció mèdica, sense avalament, saps? Vale, llavors comencem i t'explico com estava l'Elvis. L'Elvis estava aquell dia a casa seva, ok? Estava sota tractament per hipertensió, cardiopaties. Pesava 160 quilos, o sigui, pesava 3 vegades el seu tamany normal. 160 quilos, que jo tampoc sabia que pesava tant, i m'és una puta animalada. 160 quilos. I aquesta persona, almenys el dia que s'havia suïcidat, havia fet un consum de 22.000 calories al dia. O sigui, s'havia estimat que durant aquella setmana, aquells dies, estava consumint 22.000 calories diàries. Això és com fotre's 15 o 16 pizzas. O sigui, és una puta animalada. 10 vegades la mitja d'un ser humà normal de mitja, És surreal. Que són 2.000, unes 2.000 quilocalories al dia, més o menys. És surreal. Després se va saber que el metge, el Nikopoulos aquest que va ser jutjat, li estava subministrant més de 8.000 receptes a l'Elvis. O sigui, en tot... 8.000? O sigui... Que a lo llarg de tot? A lo llarg de tot, però 8.000 receptes diferents, de diferents tipus de medicines. Jo crec que són massa. O sigui, ni que t'emprenguis 2 pastilles al dia, són 8.000. Has de prendre cada dia 2 pastilles diferents. És que da igual. És una puta anada de l'olla. Llavors, dia a dia, anem per horari. A les 4:30 PM... A les 4:30 AM, perdó, l'Elvis Presley està a casa seva cantant cançons amb els seus cosins, amb amics de la seva banda, ¿vale? A les 5, estem parlant del dia en què va morir, arriba el primer cargament, el primer paquet, diguem, el primer Amazon, repartidor d'Amazon, amb drogues per a Elvis, ¿vale? I arriba amb un paquet bastant heavy que consumeix 3 vegades al dia. És quasi una decena
de fàrmacs. O sigui, estem parlant de, per 2-3 paquets, estem parlant de 30 pastilles. ¿Vale? Això és una... que en principi són per un dia, però que se pren en aproximadament 2 hores. Perquè a les 7 AM ve la segona... a les 7 AM arriba la segona entrega... A les 7 del matí. A les 7 AM, correcte, amb 2 paquets més de medicines, de fàrmacs. Bueno, ja està aquí molt bé, però és que ara ja l'Elvis s'ha calentat, ha dit, no, abans 2 hores, ara m'he calentat, estava ja calent, ja havia començat a cantar, estava... I a les 7 va vindre el segon, en una hora de diferència, a les 8 va arribar el tercer paquet, la tercera entrega de més fàrmacs per a aquest senyor. O sigui, aquest senyor en un rango de 3 hores va consumir aproximadament 50-60 pastilles. Pel que més o menys se pot arribar a deduir perquè no hi ha quantitats exactes escrites aquí. I tot això és deducció, no? Tot això més o menys és de lo que jo puc estar llegint, perquè no hi ha un conteo de les pastilles que prenia. Igualment jo crec que més inclús, i devia estar bevent i devia estar menjant, saps? Yeah. A les 8 arriba l'últim paquet. A les 9:30 pille el seu llibre, cosa que hem dit, agafa el seu llibre sobre el sudari, li diu a la seva nòvia Ginger, de 20 anys, me'n vaig al lavabo a llegir. Vale? Des del llit, la seva nòvia, la Ginger aquesta, li diu, escolta, no t'adormis al lavabo perquè te conec, perquè tu i el José feu el mateix, te conec. No, tranquil, no faré un José. Elvis va prometre que no ho faria. A la 1:30, 1 PM, va passar molt de rato, molta estona, perquè l'altre és a les 9:30 AM, això és a la 1:30, vale? 1:30 PM. La Ginger se desperta i l'Elvis no està al seu cantó. Ja s'ha dormit, ja s'ha tornat a dormir, puto Elvis, tot el dia me l'està liant. Després ja no balla tan bé, perquè li fa mal la cadera, saps? D'estar dormit al lavabo. Va al lavabo, truca, no contesten, obre i se'l troba cap per avall, tirat al terra, amb els pantalons dorats que tenia de pijama baixats fins als turmells, completament inerte, sí. Tota la seva cara moratada, unflada, mira que devia estar gordo i devia estar unflat, a més ja t'he dit que és un home de suar, devia estar suat, unflat, devia ser mira que l'estimo, però devia donar puto asco veure'l. O sigui, Elvis, t'estimo molt, però ho sento molt. Quin amor que tens, tio. Jo és que moriré així també, ho veig vindre, Esperem que no, home. A l'estona, l'habitació s'omple de gent, perquè suposo que la Ginger va cridar, devia tindre sirvients, devia tindre mànagers, els cosins... És que vivia molta gent amb l'Elvis, saps? Perquè al final és que és una persona que estava sol, però mai estava sol, que és una cosa trista en la seva vida. També a la pel·li sovint se li veu que està sol, però sempre acompanyat de gent que no se sap si l'estime. Interessats, no? Canta sovint la cançó aquesta a la pel·li de Are You Lonesome Tonight, saps? No sé, és una cosa que se deixa entreveure a la pel·li, se deixa entreveure, se veu, però no és com algo crucial, però és una persona que clarament estava una mica sola, estava perdut en el món, tio. I no sé. Tot i que estava ple de gent sempre. Sí, era complicat. S'omple de penya, allò? S'omple de penya, tenia els ulls injectats en sang, en aquell moment tothom, en aquell lavabo. A saber quan ja havia el lavabo, allò era el camarote de los hermanos Marx, però al lavabo. Tothom sabia que l'Elvis estava mort, ¿vale? L'autòpsia va revelar que l'Elvis tenia... he de llegir el que fica aquí perquè és complicat. Arteriosclerosis, dany hepàtic, obstrucció intestinal per matèria fecal, que li provocava dolors molt forts. Aquesta persona, claro, és el que t'he dit abans, devia fotre's tal quantitat de drogues que si unes te fan cagar, les altres te restringeixen. Aquest senyor devia tindre una bola de merda aquí dintre que devia ser super, devia tindre un tap super heavy, tio. A part de que, això comptant la droga, i menjar, beure, no sé si bevia alcohol, no sé el que devia menjar, però el que hem dit, 22.000 calories. O sigui, no hi ha... És que has de passar molta estona al lavabo. Jo vaig 5 vegades al dia, que és una cosa que ja me va recriminar, me vaig dir l'altre dia, joder, és molt. Imagina't l'Elvis, quantes hores tenia que estar al lavabo, tio? O almenys intentant-ho, perquè
És que és, no, Anar a no. intentar-ho. Anar a intentar-ho perquè és que no te pots trobar bé, claro, si és molt material, molta cosa que has menjat que tens que defecar o molt de beure o molta bola. Els metges van concloure que l'Elvis havia mort mentre feia força intentant evacuar la seva alimentació, que era completament demencial, que estava basada en fregits, 3 litres diaris de gaseosa. Fica aquí, mira una cosa que no sabia tampoc. Joder. Lo que passa que després sí que se va dir, ja quan vam fer una analítica més sèria, que una arritmia cardíaca era la causa de la seva mort. És que no és broma, no ho dic que també es fa gràcia, però és trist. És que aquest senyor devia apretar tant, devia patir tant, que li va petar la patata, tio. O sigui, devia estar allí suant, patint, saps? De la droga, de tot, que de l'esforç se va accelerar i li va petar el cor, tio. És que és super random, és molt random, tio, de veritat. Tu diries que va morir per apretar per fer caca. O sigui, que se va infartar, o sigui, li va rebentar el cor de lo molt que apretava, És super random, tio. Més tard se va concretar que a dintre del seu intestí tenia durant aquelles hores en el seu organisme 16 o 17 tipus de medicaments, de fàrmacs diferents. O sigui, sol en aquestes hores. O sigui, aquesta persona s'estava fotent que, clar, tu imagina't agafar ibuprofenos, Fortasex, no sé què, no sé quantos, i fotre una batiburrillo jo me foto això, saben com soc jo? No, morim. Jo de la panxa soc un caquetes, soc un res, a mi me tens pel terra, no m'aixeco, tio, és terrible. Aquí hi ha algo bueno, això és una cosa més de la casa de l'Elvis, que diu que un agent policia, quan va entrar a fer tot el recorregut per veure què havia passat, per fer intervencions, se va assombrar amb la quantitat de teles, de dormitoris que hi havia i de lavabos. Hi havia molts lavabos. Diu que el lavabo era enorme, que el llit era enorme, i les teles, i tot això se junta a lo que t'he dit. Era un tio, tenia molts dormitoris. Per què? Perquè hi havia molta gent que segur que es quedava a dormir allí amb ell, gent que, amics o interessats, lo típic, lo que hem dit. Lavabo gran, varios lavabos, perquè li podia pillar en qualsevol moment i li agradava estar còmode. Teles, perquè mirava molt la tele perquè se sentia molt sol, saps? Que tenia com diversos canals a la vegada, no? Diverses teles. Sí, a tope. Sí, això és algo que també se sabia. I així és com van trobar el senyor Elvis Presley. Una de les llegendes més grans de la història. Va morir mort al lavabo. De la manera més humana, més lletja i més estúpida. Estúpida no, perquè al final venia a conseqüència d'unes drogues, i les drogues venien a conseqüència d'un estat, de no sé què, saps? Però d'unes maneres més gilipolles que pot haver, que és mala alimentació, no anava al lavabo, i allí van passar coses, saps? Allí van passar coses. Molt miserable, no, aquesta mort? És molt miserable, tio, és molt miserable. Hi ha gent que no vol que sigui així. Uau. En plan, hi ha gent que... Jo durant molt de temps no sabia que havia mort al lavabo. Hi ha gent que no vol que sigui així la mort, en plan, que per això lo típic de no, va morir no sé què, va morir no sé... A veure, va morir com va morir i li pegue. És que tu el veus als vídeos, als últims anys de Las Vegas, i és que li pegue, perquè és que estava fet merda, aquest senyor estava... No sé, mai sabrem què li va passar, però bueno, una persona que devia tindre un estatus cerebral, mental molt... No sé. La vida d'excés, La seva ment devia estar molt resquebrajada, tio, i devia sentir-se traicionat i bueno, lo que va passar. La vida. En fin. Anem a concluir ja el programa d'avui, José. Pel·lícula recomanada? Perquè jo me'n vaig a treballar ja. O sigui, ja arribo tard. O sigui, ara em vaig agafar el Bicing, un clàssico mío, i arribo just a la feina ja, perquè sóc un avariciós. Recomanem la pel·lícula. Elvis feia caca al principi d'una manera i al final d'una altra, no? Tasses de lujo. Aquí descobrim com una persona pot evolucionar perfectament en el cagar, segons el seu tipus de vida, segons el que menges, segons l'esport que fas, la vida que portes. Llavors, missatge des de Tots fem caca. Alimenteu-vos bé,
No us drogueu, no us drogueu molt. No us drogueu. Si us drogueu volar, si us voleu drogar, no us drogueu molt i amb mesura tot. I aneu sovint al lavabo, joder, no us quedeu amb ganes. No feu com, saps? Aneu sovint i apreteu i a veure què passa. Cuideu d'aquest ritual. Sí, però vigileu, no apreteu molt perquè ja sabeu com va acabar l'Elvis. Igual pete la patata. Amb mesura. Dit això, després d'aquest al·legato tan estrany final, Arnau, ha sigut un plaer, ens veurem en el pròxim podcast. Un plaer, José. José, et recordes les redes socials? M'ha agradat parlar de l'Elvis per fi, un dia, i que se quedi gravat. Sí, ja tocae. Espero. Tocae. I recordo les redes socials, això, sí? Recordeu que ho podeu escoltar. Spotify, Ho podeu escoltar a iVoox, Spotify, Apple Podcast, amb el nom de Tots Fem Caca. Tenim de moment 5 episodis juntament amb aquest que esteu escoltant, aquest és el 5è, penjats, i anem a veure fins on arribem si no morim fent caca també. Quants episodis podem fer. També estem a YouTube. També estem a YouTube, correcte. Podeu trobar el vídeo. Estem a Instagram, podeu seguir el nostre compte. Allí pengem petites històries, petits reels, petits vídeos on podeu veure contingut una mica més talladet de lo que parlem, i després podeu seguir-nos a TikTok també, que estem allí amb el nom de Tots Fem Caca. No te perdo. A tot arreu, Tots Fem Caca, d'acord? I allí també pengem petits vídeos tallats del podcast sobre temetes, sobre un accident de bici que vaig tindre, molts sobre el Rajoy. Hi ha gent que dirà, massa sobre el Rajoy. Del Rajoy mai n'hi ha prou, ¿vale? A més, són els que més triomfen. O sigui, Rajoy volverà. Arnau, respon tu perquè jo ho tinc clar. El Rajoy volverà. Home, és com... No ha marxat mai. ¿Sabes el Terminator que diu I'll be back? Pues Rajoy. Ven conmigo si quieres vivir. Ven conmigo si quieres vivir. Volveré a la presidencia. Hòstia, ojalà tornés. No, perquè s'ho carregui tot més, però ni que ja n'hi ha prou. Dos dies, sol per fer com uns xistes més, saps? Com aquests presidents dels Estats Units que duren com un mes, saps? Sí, ja n'hi ha hagut aquests. El Rajoy el vull així, saps? Hòstia, tio. Que duri un mes. Bueno, recordeu, podeu buscar-nos tot arreu, us esperem aquí al següent episodi, us explicarem l'anècdota de la meva comunió, alguna cosa més de l'Arnau que s'ha quedat en el tintero que no recordo, i res més. Arnau, ha sigut un plaer, me'n vaig a treballar, espero arribar a temps, ja t'ho explicaré, i espero que no m'atropelli cap cotxe. Si us plau no tinguis accidents de bici, José. Ho intentarem. Vinga, va, ens veiem, José. Ciao, que vagi molt bé. Salam alaikum, adeu. Adeu.